Més de 500 persones han recolzat la segona gala de l'esport d'Aldaia organitzada per la Regidoria d'Esports, Comunicació i Cultura. En la cita d'enguany, Aldaia ha homenatjat a l'aldaller i expresident del València, Jaume Ortiz, juntament a d'altres esportistes i entitats esportives de la nostra ciutat, com ara María Dolores Ramos i José Vicente Zomeño de l'Escola de Futbol d'Aldaia, María José Caballero, vicepresidenta del Club de Bàsquet, Miguel Ángel Jiménez del Club d'Halterofília. També es va reconèixer la trajectòria de Sara Banacloy, Sara i Gemma Judi Díaz, Violeta Rius, Marta Llago i Laura Baeza del Club de Gimnàstica Rítmica i Estètica d'Aldaia, al Joventut Barri del Crist, als veterans de l'Aldaia Club de Futbol i a les xiques de l'Aldaia Unió Deportiva Femení. Altres noms propis de la nit van ser els karateques Yolanda Trujillo i Ernesto Gómez, el professor jubilat del Mariano Benlliure, Emiliano Segura, per ser l'impulsor de l'esport a les escoles, i l'expilotari Vicent Gómez. L'acte va estar presidit per l'alcaldessa Empar Navarro i pel regidor d'Esports, José Martínez Luna. A més, va comptar amb la presència de membres del govern local i regidors i regidores del Partit Popular d'Aldaia i de la comarca. I el regidor d'Esports, José Martínez Luna, reconeix que el bon estat de salut esportiu de la ciutat és gràcies a les persones y entitats que conformen l'esport en la ciutat. Como comprobaréis a lo largo del acto, la actividad física y el deporte no tienen ni edad, ni género, ni condición, simplemente espíritu de entrega y superación. Y estos elementos son los que diferencian y hacen grandes a las personas que se vinculan a él. Cal destacar la presència d'importants personalitats del món esportiu, com ara l'aldaller i exfutbolista Juan Sánchez, el president del València Club de Futbol, Manuel Llorente, i el responsable de Relacions Externes del club, Jordi Bruixola. En l'acte, l'alcaldessa d'Aldaia, Empar Navarro, reconeixia la tasca dels guardonats. La gala d'esport d'enguany manté la doble finalitat que vam plantejar l'any passat. Per una banda, reconèixer públicament els esportistes d'èlit i dirigents del món de l'esport que són un referent i que han portat el nom d'Aldaia per tota Espanya i fora del nostre país, que jo crec que és important i ha estat claríssim, i per altra, premiar aquells esportistes, clubs i associacions que realitzen un gran esforç per a crear una plataforma esportiva al nostre poble, per crear un clima, per a crear persones, per a formar persones, per a estimular, per a il·lusionar a persones que volen practicar l'esport en el nostre poble. Un dels moments més emocionants de la nit arribava amb l'homenatge a Jaume Ortiz, tant per al propi guardonat com per al públic assistent. Per a ell va ser tota una sorpresa. Nosaltres havíem comptat amb la complicitat de la seva família que en ple l'acompanyava aquesta nit al Tama. Jaume Ortiz rebia el guardó per ser una mostra clara d'amor incondicional per l'esport, de metes aconseguides i per portar el nom d'Aldaia i el seu palmito davant de milions d'espectadors, perquè ha estat el president del València amb major palmarès i un dels més volguts per l'afició. Un dels moments estel·lars de la nit va ser quan Jaume Ortiz va rebre un reconeixement especial, una sorpresa de mans de l'actual president del València, Manuel Llorente, que pujava a l'escenari per fer-li entrega d'una camiseta amb el seu nom firmada per tots els jugadors de la plantilla de l'entitat.